Benvinguts a aquesta informació meteorològica per Agbar, prediccions meteorològiques, les coses volen canviar, a poc per això. Anem a veure primer tot aquest gràfic curiós, una miqueta irònic, des dels anys 70 i 80 fins a l'actualitat. Aquests punts són els protocols que s'han fet arreu del món, importants a nivell mundial, sobre canvi climàtic. I aquestes línies ascendent és el CO2, que no para de pujar. Per tant, veiem que molt èxit no és que hagin tingut, malgrat que s'han pres algunes mesures. A veure amb el que s'està fent ara a Egipte, però s'ha d'actuar i ja, no anem bé. Anem a veure precisament un mapa que correspon a la sequera que està patint. No nosaltres, gran part del continent europeu. Totes aquestes taques vermelles són zones afectades per sequera greu, un problema a nivell europeu. Però les coses, repetim, volen començar a canviar. De moment ja hem tingut alguna primera pertorbació. Això que veuen és aquest cap de setmana passat, amb l'entrada d'una nevada, les temperatures per fi van baixar, han caigut alguns ruixats, sempre coses locals, però almenys comença a haver una miqueta de dinàmica. Anem a veure precisament un mapa que podria ser recurrent al llarg de les properes setmanes o mesos, i és que les altes pressions tindran tendència a anar-se'n. Aquí estem nosaltres, la península Ibèrica. Això afavoriria entrada de pertorbacions o bé per Ponent o bé per la Mediterrània. Però a poc, el caldo s'ha de fer a poc perquè quedi bo. Anem a veure les prediccions de moment a curt termini i comprovarem com efectivament aquest divendres, atenció als ruixats forts que pot haver al sud de Catalunya, però en conjunt a la resta no plourà. Dissabte més estable, diumenge estable, i entre dilluns i dimarts arribada del primer front una miqueta actiu. Anem a veure les temperatures, que també tenen tendència a baixar a partir de diumenge. El Taico, que el tenim nervioset, a veure si d'una vegada comença a ploure i els embassaments realment força baixos, al 35%. Més endavant, la situació meteorològica, per fi començaran a arribar pertorbacions. No són importants, però a poc la situació s'anirà normalitzant. Pluges generals encara no, esperarem una miqueta més. Fins aviat.